Bona tarda, són les 7 i quan són les 7 vol dir que comença el torn de tarda, el primer torn de tarda d'aquesta setmana. Avui és dilluns i comencem el programa a Òdena. Enmig de la sequera extrema que estem vivint i de les altes temperatures que cada vegada van a més, es preveu una campanya d'incendis d'aquest estiu molt complicada. L'Igualadí Joan Soler ha inaugurat aquesta tarda precisament una exposició amb fotografies d'incendis, de fotos que ell mateix diu que no li agradaria haver hagut de fer, en paraules seves, i que ens conviden a reflexionar sobre les conseqüències que poden tenir algunes negligències humanes. Això, campanya que es preveu complicada, malgrat aquestes pluges que estem veient aquests darrers dies. Mireia, bona tarda. Què s'hi pot veure en aquesta exposició? Bona tarda, Guillem. Sí, doncs aquí hi ha tot d'incendis que el Joan ha anat fotografiant al llarg de més de 35 anys. Algun d'ells el toca molt de prop, ens explicarà la seva història. Bona tarda, Joan. Hola, bona tarda. Quants incendis que has viscut a peu del Canó? Bueno, uns quants. Amb aquesta exposició he comptat una mica i estic sobre uns 70. Déu-n'hi-do. És perquè t'atrauen especialment o com ha estat? Home, és perillós aquest tema, és perillós, perquè de fet un dels problemes de muntar aquesta exposició era que no volia que s'interpretés com que volia fer apologia de cremar boscos o de cremar res. Ara, la plasticitat del foc amb foto, amb imatge, vull dir, només veure-ho, el foc és maco. El foc és maco i les imatges són impactants. Queda aquest dubte, aquest problema, de que si... Bueno, si algú interpreta que això és fer apologia d'un incendi, pues és que em sap greu, la intenció no és aquesta, més aviat és totalment la contrària. Clar, queda clar. Tu vas començar el 86 a fotografiar aquest primer incendi que ara vèiem, a Montagut, sí. Que en aquest cas doncs, no és la nostra comarca, després en veurem que sí que són a l'Anoia. En aquesta època et podies apropar més al foc, cosa que ara no pots fer. Sí, bueno, no sé si s'està gravant la imatge, és que... No sé si ens apropàvem molt al foc o el foc s'apropava a nosaltres, però realment la gent anava, i el primer, anava amb unes... O sigui, no anàvem equipats, no anaves amb la roba que portaves i si era l'estiu, doncs amb pantalons curts, anaves de carrer total, t'acostaves al foc. També crec que teníem una perspectiva més... ostres, no sé com dir-ho, sabies una mica el que podies fer. O sigui, potser veies que estaves a un metro del foc, però estaves segur. I no mai, que ara segur que ho faria, t'acostaries allà a un metro del foc a fer-te un selfie, t'acostaries... O sigui, feies fotos, amb aquest incendi del Montagut en concret, a part de fer fotos, us vaig acabar amb una manguera als dits, apagant una flama, que no és, bueno, jo havia fet algun curset i havia estudiat una mica alguna cosa i sabia on havia de tirar, que és allà on hi ha el combustible, però dius, jo, i sí, vaig acabar allà uns minuts amb unes flames altes i pensant, dic, això... Però com va ser això? Perquè faltaven reforços? Van ser els mateixos bombers que et van passar la manguera? Anava, bueno, era del que després van ser ADFs, era un remolc, una cuba de pagesos que mira, anaven a apagar el foc com el que ara fan les ADFs, però d'una manera totalment espontània. No sé, com que els que estàvem allà anàvem tots una mica a lluitar contra el foc, doncs, no sé que em vaig trobar amb una xeta als dits. I vas poder pagar una flama, vas fer una contribució. No vaig poder fer gran cosa. No. Escolta, i d'aquest incendi que tenim aquí, el sí. De Santa Perpètua de Gaià, abans m'ensenyaves una diapositiva que no és exactament d'aquesta foto, però d'una foto semblant d'aquest moment, que a més la portes, que si ens la poguessis ensenyar també a càmera. Sí, a veure si surt. Com la vols? El meu pols és una mica... Sí. I llavors, d'aquest incendi, com el vas viure? Bueno, això... clar, jo soc d'Igualada, visc a Òdena, soc de l'Anoia, però el meu riu és el Gaià. Des de molt petit, el meu pare em portava a pescar al Gaià, i sempre hi he anat, cada any algunes quantes vegades anem al Gaià, a banyar-nos, a passejar, a dinar, a fer pícnics, a pescar. I quan vam veure que cremava cap aquí,
vam veure el fum des de l'Òdena. I quan vam veure que crepava cap a aquesta zona, vam dir, amb el primer xicot que hi ha al primer terme, és el meu cosí, vam agafar el cotxe i ens hi vam anar. Perquè, t'ho dic, no és la nostra comarca, però el Gaià és el riu, és una mica és més el meu riu que la Noia. Hi ha un altre incendi, que és el de Santa Maria de Miralles, que m'agradaria que el veiéssim, Joan, si podem anar més cap allà, perquè també tens una història personal molt vinculada amb aquest incendi que et toca allò, sí. La fibra. Quina és? Bueno, bàsicament que això és a casa de la meva iaia. Això és aquí a la carretera, aquí a Cal Escolà, i a Cal Escolà és a Cal Escolà de Baix, és a casa de la meva iaia. Jo de petit havia anat de vacances i anàvem, quan, bueno, encara hi viu família nostra, i anàvem anant. I a darrere la casa, que baix als camps, hi ha aquesta bassa, que és molt gran, i que, sí, com es pot veure aquí a la imatge, anava molt bé perquè els helicòpters, el foc estava a 300 metres de la bassa, en línia recta, però els helicòpters podien carregar d'aigua i en 30 segons estaven al foc. O sigui, van poder fer una roda d'aigua contínua, que era un no parar, un no parar. Hi havia bastants helicòpters i podien fer la volta, carregar, anar, descarregar, potser en un minut i mig. Perquè tu, estant així tan a peu del canó, has pogut conèixer persones que, doncs això, que en el cas d'un incendi, doncs veiessis que ho perdien tot, o, no sé, veure aquestes vivències? Tant no. Jo el que he tingut tracte és amb els pagesos, amb els veïns de les cases de per allà, de la zona, que venen a fer el que veiem a la primera foto, no? Que ja està allà amb pantalons curts i això. Perdre-ho tot, no he tingut... Això és més periodisme, seria més periodisme de diari que fotoperiodisme. La part meva no he tingut tant contacte. Veiem també una escena aquí que seria ja post-incendi d'aquest bosc completament cremat, molt impactant, sí. També. Sí, bueno, això... A la foto de la bassa, és a darrere Cal Escolà, i això és que això és una cosa que tampoc, potser no la tenim molt present. A l'esquerra d'aquesta vall hi ha Tous, a la dreta hi ha Miralles. Però si tu vas per Miralles, veus una muntanya, si vas per Tous, veus la muntanya, però no és la mateixa, perquè entremig hi ha una vall. Aquesta vall, quan va començar a cremar, el tiro era imparable. Llavors, aquí a darrere nostre hi hauria el Grony de Miralles, l'Agulla Grossa, que són, bueno, he anat a pujar aquestes muntanyes diverses vegades perquè he passat en moto, en bicicleta. Aquí dalt és el puig de la Creu de Ferro, que hi havia un Sant Crist, que era una escultura que havia fet un cosí de ma mare. Bueno, és a casa. L'incendi és que passa en el teu territori i, per tant, que et toquen. I finalment aquella foto que hem vist també, en què torna a ressorgir la natura, perquè sempre té aquest poder, de tornar a sortir encara que tot estigui cremat, i veiem un pi que s'ha pensat en aquesta esperança. Doncs moltes gràcies, Joan, molt impactants aquestes fotografies. Gràcies a vosaltres. I... Fins al 23 de juny es podrà veure. Es pot veure fins al 23 de juny, sí. Doncs això, la fotografia del Joan, que es titula Foc, clar i català. Fins al 23 de juny a la Biblioteca Atzavara, i que ens convida a reflexionar i a conscienciar-nos sobre la importància de cuidar el nostre entorn. Gràcies, Mireia. Doncs això que deia, molt important, que la gent no refiï malgrat aquestes pluges dels últims dies, per evitar que persones com en Joan hagin de fer fotos com aquestes que hem vist a l'exposició aquest estiu. Hem començat parlant d'aquesta exposició fotogràfica sobre els incendis. Hem començat el programa així, són gairebé les 7 i 9 minuts. El que farem ara és conèixer què més passarà al programa d'avui. Per exemple, avui Berga entra de ple en la setmana de la Patum. D'aquí res serem a Berga per veure com és aquest inici, però abans d'anar a Berga el que farem és avançar-vos la resta de propostes que tindrem avui fins a 8:15. Més enllà de les aparences, tèxtil amb valors. Aquest és el catàleg de moda sostenible de la ciutat de Manresa. D'aquí uns minuts al torn de tarda us expliquem en què consisteix aquest nou projecte de la capital del Bages. La colla grallera del carrer de la Riera de Vic està de celebració, i és que aquest 2023 compleix els seus 35 anys d'història. Parlem amb dos dels seus membres per conèixer més a fons la història en directe avui al torn de tarda. Thank you.
Doncs us ho dèiem, Berga entra en la setmana de la Patum i un dels actes més multitudinaris, a banda dels salts a plaça, seran les barraques que protagonitzaran grups com The Tallets i Brahms, i el que fem és anar en directe a l'epicentre d'aquest festival musical. Eric, hem dit alguns del cartell, què més hi sonarà? Bona tarda. Bona tarda, Guillem. Has fet el xivatasso, eh? De moment el que esperem que no hi hagi aquesta setmana és aigua, és pluja i que ens deixi els bergadans i els patumaires celebrar les festes de la Patum, que, com bé dius, començaran demà dimarts amb la Patum de la Llar a la plaça de Sant Pere, just a aquesta hora de la tarda. I aquí, a la plaça Cint d'Estela, de fet ja hi trobem l'escenari que es començarà a muntar ben aviat per acollir aquests concerts de les barraques, que aquest any recuperen l'emplaçament aquí al costat de la fira, al costat del ball. Ens acompanyen dues de les persones que els darrers mesos han treballat i molt en aquestes barraques, en aquests concerts de Patum, com són la Janina Vilana, la tècnica de joventut de l'Ajuntament de Berga, i el seu regidor, l'Isaac Santiago. Bona tarda a tots dos. Bona tarda. Bona tarda. Regidor, tot preparat? Aquest serà el lloc on aquest any els concerts es tornen a celebrar, doncs, amb total normalitat. Esperem que sí. Hem tornat a plaça Cint d'Estela, on l'any passat ja som com va acabar pel tema de la suspensió. Sí que hi ha hagut molta feina des de l'any passat fins a aquest, vull dir, com hem explicat tant als veïns de la residència com amb aquest bloc que estem aquí al costat, s'han estudiat 5 ubicacions diferents abans de tornar a aquesta, perquè el que volíem al final és estudiar tot el màxim que poguéssim i que ja sigui amb seguretat, sigui amb tema acústic, doncs que ens diguessin aviam quin era el millor lloc per fer aquests concerts. I els estudis en els diferents llocs, doncs, ens han dit que la plaça Cint d'Estela, doncs, és el lloc més adequat per fer-los. I a més, per la gent, doncs, que no és de Berga i que ens està mirant, a recordar que estem gairebé o pràcticament a 5 minuts de l'epicentre de la Patum, que és la plaça de Sant Pere. Per tant, és un anar i venir molt ràpid. De fet, és una de les opcions que nosaltres és la que vam plantejar primera, perquè fem els concerts, perquè al final la gent pugui anar a Patum i al cap de 5-10 minuts, com a molt, doncs pugui venir fins a l'emplaçament i si vol tornar després a Patum, doncs no es perdi ni una cosa ni l'altra i puguin fer les dues coses. Sí, ja parlarem amb la Janina, però abans, Isaac, ens ho deia en Guillem fa uns moments, Brahms, The Tallets, els dos grups, doncs, caps de cartell, podríem dir. Però n'hi haurà molts altres, perquè aquí l'activitat serà frenètica durant 3 dies. Correcte, això. Comencem dijous, ja a les 6 de la tarda, amb un ball per la gent gran, amb la salseta al Poble Sec. Llavors hi haurà grups com Auxili el dijous, o el Juancho Escalari el divendres, i el dissabte, com bé dius, doncs, a part també de The Tallets i Brahms, també hi ha Cactus i Malucs. Doncs aquesta serà la programació que, de fet, també podeu consultar a través de les xarxes socials de la Patum, de Joventut, de Berga, de l'Ajuntament, en fi, que ràpidament podreu estar ben informats de tot el que passarà aquí. Janina, les entitats també prenen un protagonisme important en aquestes barraques. Sí, les entitats són organitzadores conjuntament amb nosaltres i elles estan també a la tria dels grups i de tota l'organització de l'esdeveniment, no?, del nostre petit festival encobert. De fet, aquestes petites casetes que la gent veu seran, doncs, les seves casetes particulars on, doncs, serviran a les diferents persones que vulguin, doncs, consumir qualsevol beguda. Dic que els beneficis també, doncs, en aquest cas van per ells. Per tant, és una injecció econòmica important per les entitats de la ciutat. Sí, és un punt estratègic important perquè la Patum, com, bueno, tothom sap, doncs, porta molta gent i és, doncs, molt interessant poder realitzar aquest esdeveniment perquè és una font d'ingressos realment important per elles i molt beneficiosa, i nosaltres estem contents també que ens ajudin i que vulguin tirar endavant aquest esdeveniment. I Janina, sempre ho diem, no, Berga? Sempre, doncs, traiem pit de que va ser una de les primeres ciutats en situar, doncs, aquests punts liles ja coneguts arreu del territori. Entenc que aquesta ubicació, doncs, també en tindrà. Sí, tindrem un punt lila que serà estàtic al capdamunt de la plaça Viladomat, que hi serà tots els dies, de dimecres a diumenge, i després els dies del concert en tenim un punt lila que situa aquí, que també faran itinerància i punt fix aquí a Cint d'Estela. Sí. Doncs aquesta és una miqueta la idea que hi ha sobre la taula per aquest dijous, divendres i dissabte de Corpus, aquí a la plaça Cint d'Estela. Li farem, jo crec, que la pregunta més difícil per un patumaire, en aquest cas el regidor. Patum o concerts? Patum i concerts. Es poden fer les dues coses simultàniament? Es poden fer les dues coses. Tu em podrà triar. Ara em ve de gust fer el salt de plens o el que sigui, i quan acabo, doncs, vinc cap aquí, i a l'inversa, doncs, el mateix. I al final els concerts, doncs, per tothom una mica variat i que tothom pugui triar. També pots anar a sopar, doncs, fer una mica de concert, aprofitar i tornar a la plaça, o passar de res.
Aquesta també és la idea, no? Descongestionar una miqueta tot l'epicentre de plaça, especialment el dissabte, doncs, que és el dia en què rebem més visitants. Correcte. Bueno, una de les idees que molta gent diu, ostres, per què els horaris són a aquesta hora? Doncs per això. Al final trobem que a plaça hi ha molta gent i si podem treure doncs, X persones perquè vinguin al concert, doncs tot això que hi guanyem per les dues bandes. Janina, creurem els dits perquè la pluja no ens acompanyi. Ella no està convidada al concert. No, no l'hem convocat. Eh? Tenim els grups convocats, els tècnics convocats, les entitats convocades, el públic convocat i la pluja no l'hem convocat. Si ens fa una mica de cas, no és una mica. Que es quedi a casa seva. Exacte. Doncs va, agraïm-hi molt que ens hagin acompanyat tots dos. Moltíssimes gràcies, que vagi molt bé aquests dies de Patum. Gràcies, eh? Gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Doncs va, gent d'Osona, gent del Baix i gent del Solsonès, aquests dies de Patum, també teniu un lloc aquí a la plaça Indestel·la, a la zona de Barraques, que arrencarà la programació aquest dijous. Doncs gràcies, Eric, que queda apuntat a l'agenda de tothom aquí a la Catalunya Central. I el que fem ara és anar-nos en un altre punt, en aquest cas cap a Manresa, perquè ja compta, la capital del Baix ja compta, amb un catàleg del teixit sostenible, just i inclusiu. Es diu Més enllà de les aparences i ens el presenta la Laia a través d'aquest reportatge. La ciutat de Manresa ja té el seu catàleg de moda sostenible. Rosa, expliquem d'on neix aquest projecte. Doncs aquest projecte té història i avui estem molt contentes perquè és una mica el resultat de treball de moltes iniciatives diferents que volen proposar a la ciutat un tèxtil que estigui ple de valors, que posi al centre les persones, el medi ambient i que compensi, no?, doncs, tots els prejudicis i estereotips que a vegades té la moda. Tots els cossos són bonics i el que intentem és que la gent se senti a gust i representada per una roba que sigui neta d'etiquetes, de prejudicis i que avali els drets humans. De fet, el títol d'aquest catàleg, Més enllà de les aparences, ja ens dona una visió del rerefons que té el projecte, oi? Sí, és un títol simbòlic que vol dir que hem de mirar una mica més enllà de l'aparença de la roba per a veure qui hi ha darrere, qui la cus, qui permet que tinguem aquesta roba i posar al centre aquesta connexió entre qui porta la roba, el seu poder, per triar un tipus d'indústria i aquesta connexió amb les persones que estan cosint, que estan intentant millorar també tot l'entorn, no? El tèxtil és la segona indústria que contamina més i per això ens semblava que parlar del tèxtil era donar oportunitats de millora que comencen quan comprem una peça o quan l'escollim dintre del nostre armari. El que trobem en aquest catàleg són propostes d'aquí, de la ciutat. Sí, és una suma de talents, d'iniciatives de creativitat, de gent que estan en aquesta lluita de proposar coses concretes, algunes persones més perquè són creadores del tèxtil, altres productores de cotó, altres tenen iniciatives socials que donen oportunitats a nivell d'inclusió social i també activitats educatives, perquè ja veureu que el catàleg participa a l'Escola d'Art, Fotoart, a l'Institut Guillem Catà. Per tant, és una suma que cadascú des de diferents àmbits aconsegueix un producte final que dona propostes locals, però amb una mirada global. Com ha estat el treball per arribar a tenir aquest catàleg? Perquè ens hem de remuntar fa un any, quan a la Festa del Riu de l'any 2022 vam veure aquestes sessions de fotografia amb models també d'aquí, de la ciutat. I l'any passat vam canviar de faceta artística, vam passar a la fotografia gràcies a Fotoart, i va començar doncs, aquesta inquietud de diferents persones de posar cara i cos a la roba i les altres de cedir tot el material per poder modelar. L'experiència va ser molt positiva, no bé volíem que es quedés només amb el dia de la Festa del Riu, de que com deies fa un any, sinó que tot això fos d'altaveu de totes aquestes iniciatives locals. Cotó Roig és un dels projectes que participa d'aquest catàleg. Com va ser l'experiència? L'experiència ha sigut molt bona perquè nosaltres ara ja farà 9 anys que estem treballant amb el tema de la moda sostenible o la moda ètica i, clar, era una cosa que moltes vegades potser hem tingut més referents a nivell de la capital de Barcelona o així, aquí a Manresa, no? Era una cosa que potser no hi acabes de trobar el suport. I, pues, això, clar, ha sigut com que de cop ha sigut com un boom, no?, de dir, som molta gent que estem treballant amb aquest tema, no? Anem a treballar tots junts perquè, bueno, per un tema per poder fer sensibilització de la població i que la gent, pues, pugui triar realment quin tipus de consum vol.
I al final es tracta també de fer xarxa amb altres projectes tèxtils de la ciutat. Com més gent som fent aquesta xarxa, no? Més capacitat de sensibilització del consumidor tenim, no? Perquè és una manera de poder arribar d'una manera molt més fàcil. Com més gent hi estem posats, doncs la gent rep els inputs des de diferents bandes, no? Representa i pot entendre els valors que ens mouen. I la Susi és una de les models que suren en aquest catàleg. Susi, com va ser l'experiència? Doncs va ser que, com que jo sóc del Consell de la Gent Gran de Manresa, doncs és clar, estic en moltes reunions i associacions cíviques i de gent gran. I és clar, necessitaven gent gran i gent jove. I em van dir que vol ser. Diu, què hauré de fer? Diu, res, només venir a baix, et posarem un vestit, et passejaràs amb un fotògraf, i llavors farem unes quantes fotografies i d'això. Què t'ha semblat quan t'has vist el catàleg? Ei, és molt maco aquest catàleg, eh? No em pensava que quedés tan maco. I acabem el torn de tarda d'avui a Vic, concretament parlant de gegants i de grallers, més concretament de grallers, perquè els grallers del carrer de la Riera de Vic fan 35 anys i amb ells hi tenim a la Núria. Núria, bona tarda. No sé si tu has tocat mai una... has bufat mai una gralla. Bona tarda, Guillem. No, jo no ho he fet i crec que si ho fes em petaria alguna orella. Però aquí, ara estem aquí al local dels grallers del carrer de la Riera, com has dit, i bé, aquí es poden anar veient tots els records que tenen i que han anat acumulant en aquests 35 anys. I també aquí estem amb la Gemma i amb l'Arnau, que els dos són membres de la colla. I llavors, bueno, primer de tot, què se sent al celebrar els 35 anys? Doncs una alegria i, bueno, no sé, nervis al principi d'organitzar tot plegat, perquè és, nostres, hem aconseguit entre tots, des dels primers grallers fins a nosaltres que estem ara, arribar a 35 anys, que, ostres, no tothom ho fa, eh? I com va néixer aquesta colla? Crec que va ser l'any 1988. Com va néixer? Quina és la seva història? Doncs el 1988, aquí al barri, hi havia famílies amb nens que, bueno, per distreure's, van començar a fer això, un grup de grallers, i van començar a formar-se i a estudiar música fent cercaviles i començant amb els, això, a moure's amb les gralles. Llavors van aparèixer els gegants. Vull dir que primer van ser els grallers i després es van ajuntar amb els gegants. Que són dos colles que una no és res sense l'altra, entenc. Exacte, són una família. Vull dir que gent que tocava la gralla ha passat a tocar, a anar amb els gegants, i al revés. Vull dir que uns sense els altres, els gegants sense gralles no toquen i les gralles ballar. Vull dir, han de sonar per ballar. I Arnau, tu abans m'has explicat que aquesta camisa que porta la Gemma és una camisa nova que heu fet expressament pels 35 anys. Per què aquest color? Per què una camisa nova? Bàsicament és una maqueta, un homenatge a tots els grallers que ens han precedit des de l'any 1988, i és una miqueta una commemoració d'aquest aniversari. El color lila bàsicament és un color que ens agradava, a part que també és una miqueta reivindicatiu en aquests temps que ara correm, i és una miqueta també un homenatge a la colla. Hem agafat el tret distintiu dels Països Catalans, que forma part de la colla, i a la figura dels gegants a l'escut. És bàsicament un homenatge. I quants membres formen la colla? Els grallers ara mateix som aproximadament uns 16 bastant actius, però em sembla que n'han passat uns 70 i escaig des de l'any 88. Tema continuïtat, hi han petits que s'hi volen afegir, augmentarà el número de membres? És un dels projectes que hi ha ara dintre el grup dels grallers, anar formant la nova fornada, perquè els que formem part ens comencem a fer una miqueta grandets i el llavi ja no aguanta tant, però sí, bàsicament Vic es mereix que hi hagi cultura popular, i un dels encàrrecs que entomem com a grallers, doncs, és buscar la continuïtat de la cultura popular. Hi ha moltes altres colles, però nosaltres hem de mirar de la responsabilitat de que aquests 35 anys, doncs, puguin ser 65.
I teniu activitats o festes, bueno, sí, activitats preparades en un futur per seguir celebrant? De moment ens hem centrat en els 35 anys, que hem fet moltes activitats, sobretot encarades de cara a la colla, pels petits, perquè vagin doncs, agafant una miqueta de ritme de colla i es vagin engrescant. D'aquí al futur ho anirem veient, tenim moltes sortides, ara ens ve Festa Major, que és un dels actes importants, i hem d'anar treballant si podem incorporar alguna peça nova i anar fent una miqueta. Llavors, aquí darrere hi ha tot de records, com heu dit abans, i allà també. No sé si n'hi ha algun d'especial que voleu destacar, o també de les fotografies que hi ha sobre la taula. Tenim, per exemple, el pregó que va fer la Laura Andreu, que és una de les co-caps dels grallers. Va ser el pregó de l'any 2022 de les festes del carrer de la Riera i va ser també un homenatge a tots els grallers que van formar part de la colla, i el dia del pregó el vam llegir entre uns quants dels grallers de la colla. I bé, d'aquí veig que hi ha totes les fotos, suposo que tots seguiu, o quasi bé tots? No. Hi ha moltes que són dels inicis, com per exemple aquesta, és bastant dels inicis, hi ha alguns d'aquests de la foto que malauradament ja ens han deixat, i alguns són veïns del barri que encara els vas veient per aquí durant les festes, i molts membres d'aquí que ja no hi són, la Laura, l'Ignasi, hi ha molts que no hi són. Doncs moltes gràcies, Arnau i Gemma. I bé, Guillem, espero que t'hagi agradat. I si no, pels següents torns de tarda tenim unes camises aquí, que si vols te'n portem una, perquè així no tinguis dificultat en triar. Va, doncs mira, doncs m'apunto una camisa lila per algun programa de les properes setmanes. Gràcies, Núria, que vagi bé. Nosaltres arribem al final del torn de tarda d'aquest dilluns, amb el que començàvem la setmana. Tenim més propostes per demà, una de les quals serà la Patum. Però continuem demà a les 7. Que vagi bé. Adéu.